Can Porsche es va acollir ahir la presentació d'una nova edició de la Biennial, que se celebrarà el 9 i 10 d'octubre. Una localització no triada en va. Can Porsche es va ser declarada durant el govern republicà indústria de guerra i va arribar a tenir més de 10.000 metres quadrats. Aquest any, durant la 8a edició de la Biennial, es visitarà el tram del riu Fluvià que circula en l'extrem est del municipi, en el límit amb Olot. Es tracta d'una zona molt poc coneguda, però que en uns pocs centenars de metres permet descobrir edificis industrials històrics, boscos de ribera i afloraments basàltics, entre d'altres. Ens interessava sobretot perquè és una zona realment poc coneguda i que, malgrat tot, considerem que tant a nivell de patrimoni natural com a nivell de patrimoni històric i d'arqueologia industrial és molt rellevant. I també és molt rellevant perquè en un moment concret aquesta zona, per entendre'ns, era fonamental per no només la Vall de Bianya, sinó per totes les poblacions veïnes, perquè aquí, en aquesta fàbrica que hi ha aquí, però amb d'altres que hi ha per tot l'itinerari que es farà, hi havia treballat moltíssima gent i havien sigut empreses molt destacades. Pel que fa als artistes, l'edició d'enguany comptarà amb la participació de Lara Amat, Paula Bruna, Laia Struc i Laia Soler. També hi haurà la col·laboració i coproducció dels projectes de Manel Quintana amb el Festival Lluèrnia i el de Pepa i Maric amb el projecte Udelbach. Com a cluenda i en col·laboració amb el Festival del Mini, s'oferirà un concert en format acústic del músic irlandès Matthew McDade. Serà a l'era del Mas Sovelles i l'entrada serà gratuïta. Enguany, totes les visites són guiades i amb explicacions sobre les instal·lacions artístiques i la història de la zona. És imprescindible inscriure's prèviament per poder-hi accedir. El punt de trobada serà la rotonda de Can Sabata, on hi haurà un aparcament habilitat per l'ocasió.